Amigues, amics, bona nit. Aquesta nit, com sempre, cada dimarts, expremuda de la llimona televisiva. Des de l'emoció de censura en el Joan Laporta, fins als premis de la TV, Acadèmia de Ciències i Arts de la Televisió, Arts i Ciència a la Televisió, poc. I després, un convidat excepcional, com sempre, aquesta criatura que va néixer amb el Buenafuente, que avui ja és un actor reconegut. Va començar sent el nen de Castefa, i avui és Edu Soto. Bitxí Catalana es preocupa per la teva salut i investiga sobre el metabolisme del colesterol. Bitxí Catalana, t'estima. Bona nit! Bona nit a totes, bona nit a tots. Més de juliol i aquí, al peu del canó, Telemonegal, crítica de tele des de la tele. Avui en directe ens visiten criatures, veïns de Poble Nou, de Montjuïc, d'Horta, de la Sagrada Família, del Raval, també de Bellvitge, de Gavà, de l'Hospitalet i de la ciutat de les Joguines, és a dir, d'Ibi, Alacant. A tots, moltes gràcies per ser aquí, a vosaltres per ser a casa. Encetem la llimona, comencem amb el líquid que surt, eh, la, la, diguem, el suc. La moció de censura contra el Barça. Ah! Més que contra el Barça, contra el seu president, contra el Joan Laporta. Va ser apassionant. De sobte TV3 va decidir, aquella tarda, nit, tan llarga, va decidir, pareu màquines! Espereu màquines, va començar la connexió a les vuit i mitja de la tarda i va acabar quasi fregant la una de la matinada. Només van respectar el telenotícies. I és clar, les criatures allà desplegades amb desports, eh, el Xavi Torres al cap d'ells, doncs intentaven fer un exercici absolutament virtuós d'anar omplint sense tenir res a dir és tremend quan t'obliguen a estar allà, al Camp Nou, el recompte no s'acabava mai, una cosa tremenda, sisplau, mireu els talls, endavant. Hora d'emocions a la televisió de Catalunya fent barcelonisme. Bona nit des de la central de dades, don't aquí estem a l'espera de que arribin les primeres actes, els primers resultats de les meses electorals. La premsa de moment tots aturats. Bé, aquí seguim a l'estadi del futbol Club Barcelona, seguim esperant les dades que la mesa electoral hauria d'anar a poc a poc a sortint als mitjans de comunicació. Increïblement, senyors, aquí ningú dona una dada. Portem una hora i mitja sense tenir cap dada i que això, com a mínim, eh, jo crec que els socis i els barcelonistes, que és el meu cas, ens mereixem una explicació escolta, és que com més que estan tardantant. Anem a fer una roda pels punts informatius, a veure si ens expliquen alguna dada nova. Doncs haurem d'esperar una estoneta més. De moment aquí, doncs, indignació, la gent està esperant, però clar, s'han de començar a tancar diaris i això comença a córrer pressa. I TV3, doncs, seguint la jornada electoral, Uh, a veure si d'una vegada acaben de comptar, perquè uh, en les eleccions on voten milions i milions de persones de tot un estat, resulta que van una miqueta més ràpid que el Barça per comptar aquests vots. Portem exactament dues hores i 42 minuts per recomptar 40.000 vots. Aproximadament els periodistes que estem en aquesta sala de premsa som un centenar, per tant, fent càlculs ràpids, doncs si ens hagués tocat comptar els 40.000 vots, ens haguessin tocat uns 400 per cap, suposo que amb una horeta, una horeta i mitja, ho haguéssim enllestit. Efectivament, efectivament, ja veieu el virtuosisme de les criatures d'esports d'antena de, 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 de la televisió de Catalunya, de TV3, que van haver d'estar forçats eh, a fer exercicis d'equilibrisme sobre l'alambre, eh, sense res que, eh, que pugui informar. Ja ho havíeu sentit el Lluís Foix, l'Antonio Franco, que estaven allà doncs bé, fent la tertúlia perquè s'havia d'omplir d'alguna manera i dient, bueno, però veure, alguna explicació, home, alguna explicació també a l'audiència. Perquè, és clar, a veure, quan es dona un succés, un esdeveniment d'una importància, per exemple, mundial, com és, per exemple, el Premi Planeta, que es fa cada any. Què fa la televisió de Catalunya? Què fan les teles? Doncs connecten en el moment que donen el guanyador. Són 6, 7, 8, 10 minuts de connexió i llestos aquí des de les 8 i mitja de la tarda, repeteixo, fins a la 1 de la matinada. Home, sembla que, a veure, a la 1 i mitja de la matinada, perquè el senyor Joan Laporta no va sortir fins que ell va voler, que té tot el dret, és el president d'una empresa privada. Pot sortir quan vulgui a fer una roda de premsa, quan li vingui bé. Ara, la televisió, la gran televisió pública de Catalunya, ha d'estar durant 5, 4, 6 hores esperant allà, amb tot el... Es van saltar els 30 minuts. En fi, ho deixo a la consideració de la nova direcció de TV3. Continuem. Els que els hi ha tocat la rifa i els hi continua tocant són els de 4. Estan en una excitació permanent. Recordeu el ja Podemos, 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 amb això de la recopa? Doncs bé, Vam dir llavors que gràcies a que, a més, havien tingut allargaments de partits amb penaltis, amb pròrrogues, en fi, els havia tocat la rifa i els havia tocat l'euromillones i els havia tocat fins i tot, en fi, el cuponazo. Bé, doncs ara els hi ha acabat de tocar eh? la Loto 649, també, perquè el Podemos ara ho han traslladat a que tenen l'exclusiva, tenien l'exclusiva amb el Nadal. Endavant. Bueno, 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 ¿cómo ha empezado? Sí. <laughs> Juego, Federer. 3-2. I tant, Rafa, Podemos. Bé, jo no sé si continuen amb el Podemos, arribarà el dia de les eleccions generals a l'estat espanyol, eh? I també diran Podemos. S'haurà de veure si ho diuen pel Rajoy o pel Zapatero tractant-se de quatre, em penso que està clar. Continuem. Uh, a veure, estem en època de crisi, ho ha reconegut el propi president del govern, el senyor Rodríguez Zapatero. Què passa amb les teles i la crisi? Doncs que comença a minvar la publicitat. I què fan les cadenes, els directius de les cadenes? Quan entra algú amb un anunci perquè l'emet i la cadena s'espatarren s'espetarra una cosa, passi, passi, quan vulgui. No és com abans que et deien, bueno, vostè posarà l'anunci, li posarem l'anunci amb uns espais reservats que posa publicitat eh, i el seu anunci anirà en el bloc publicitari. Ara no ara com que ja cada vegada s'acosta menys gent a fer publicitat perquè hi ha crisi, quan un arriba... Bueno, el que vulgui, el que vulgui, mireu, us hem fet una petita selecció de moments publicitaris que comença inclús d'una manera, si voleu, semiortodoxa, perquè almenys diuen d'aquí dos minuts o farem dos minuts de publicitat, almenys ens avisen, i després mireu, això és al llarg de la setmana, eh? com ha anat degradant en programes i demés que hi ha ja la publicitat. Entra sense avisar. Atenció a l'últim, que és una telesèrie, una telecomèdia. Endavant. Tres minutos y medio nada más y volvemos. Hasta el día de hoy estoy convencido que ha sido el mejor anfitrión. Yo he hecho mejor trabajo. Estaba porreando la puerta continuamente y yo como padre pues me fui a ver a mi hijo con mis padres, con sus abuelos. Y ya le dije, Luis, quítate esta historia de, de encima, vete de aquí. Puedes decir, ¿cómo ve usted la feria? ¿Cómo ve las ganaderías? ¿Cómo vienen encuadrados los toreros? Creo que he conocido a la mujer perfecta. <laughs> Deb le salvó la vida después de un altercado doméstico. Nos presentó. y llevamos seis meses saliendo. Bé, entenem publicitat també per la pròpia publicitat de la cadena que estan interrompent, eh, interrompeixen programes per col·locar falques de la pròpia cadena. En aquest cas és gravíssim. Estaves a casa o tenies el vídeo engegat gravant l'estimable sèrie Dexter i mireu de sobte, dius, ara aniré a veure Dexter que l'he gravat. I et trobes que redueixen la pantalla de Dexter i ja no saps què passa perquè a tot l'entorn eh, hi havia la publicitat de Rússia-Espanya o del que fos. Bé, aquesta setmana també hi ha hagut un esdeveniment important. Sabeu que es va constituir anys enrere obra del Jesús Hermida, Eh? Una, una pensada que va tenir. Diu, home, diu, si els del cine tenen la seva acadèmia, per què els de la tele no podem tenir la nostra? I no se li acut una altra que muntar una acadèmia que es titula Acadèmia de les Artes i les Ciències de la Televisió, que és absolutament ridícul el nom perquè d'art i de ciència a la tele cada vegada n'hi ha menys. Però bé, se'n diu Los Premios de l'Acadèmia la de la Televisió, han passat uns quants anys que no trobaven cadena que el volgués emetre a la gala, que ja és també tenir mèrit, és per, és per premi, i al final aquest any han trobat eh, una cadena, que crec que és la cadena, la cadena 4, a on eh, tenim doncs, unes històries boniques. Per exemple, els premis de l'acadèmia la, eh, aquest any han donat el gran premi a la millor informació. No, perdó, no és la cadena 4, és Televisió Espanyola, TV1. Eh, millor programa informatiu de tots els programes que es fan i es desfan en matèria estrictament informativa. telediarios, telenotícies, a tot l'estat espanyol, de totes les teles locals, autonòmiques, regionals, estatals... De tots en van seleccionar tres. ni a dos que Dios bueno mira cara pero ni a un altra, si es plau mateixos y después pensé y fíjense, aquí le donan el premio de millor programa informativo andavant Vamos a entregar el premio a, al mejor programa informativo es ese es el lugar de las televisiones seguramente donde está lo más trascendente y en todo caso donde se cuenta lo que pasa donde se acude siempre cuando sucede algo que nos interesa este premio reconoce la independencia, el rigor, la profesionalidad, la capacidad que tiene que tener informativos, los programas informativos de contar las cosas. Y los que optan a este galardón son los siguientes: Callejeros, 4. Yo busco la vida. Informe semanal, la 1 de Televisión Española. Sí, bienvenidos a Informe Semanal. Tengo una pregunta para usted, la 1 de Televisión Española. ¿Y el ganador? A ver, ¿Dónde y a quién va el premio? Es. Callejeros. Callejeros. És perquè allò que et punxin no et treuen sang, eh? Com poden posar a la mateixa categoria un programa com Informe Semanal o Tengo una pregunta per a vostè, que són programes estrictament dels serveis informatius, i poden posar Callejeros, que és una mena de recull d'impactes que van fent tipus Espanya Directo. I no és això, el més greu, sinó que l'Acadèmia de les Ciències i les Artes de la Televisió premia Callejeros com el gran informatiu, és realment surrealista. A veure, home, rendim-li un homenatge, tributem-li un homenatge a Callejeros, efectivament, mireu, agafem un dels millors treballs informatius que han fet últimament, ara, fa poc, el mes de maig. El voleu veure? Voleu veure'ls la seva trampera informativa, la seva estricta observància de les normes periodístiques més elementals, endavant, callejeros. Muy buenas, compañero. ¿Cómo está usted? Muy bien, bien. ¿Qué está consumiendo un poquito? Sí. Eso es heroína, ¿no? Con coca, un spinball de esto mezclado. ¿Qué tal estás? Bien. ¿De dónde eres? ¿Es que, ¿Vas a consumir algo? Sí, estoy de mono, vale. estoy mal. ¿Dónde pincha? En el pie. Sí. Todo esto que tienes por la parte del pie es sangre, de otros pinchazos. Sí. ¿Qué cago la puta? ¿Por aquí? ¿Eh? ¿No te duele mucho la zona? ¿No te ves no. que se te infecte? Cago en su madre, hija de puta. Joder, tengo la hostia de prisa, me cago en idiotas. ¿A qué trabaja, eh? trabajas? en qué trabajas? En el transporte. Cago en su puta madre, ya, todos sus muertos. Joder, italiano, no aquí, joder. Todo esto que se ve aquí, que es como un caminito, o sea, uno, otro, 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 son pinchazos. Sí. O sea, la misma vena la tienes acribillada, ¿no? Has perdido amigos por la droga. Sí, el comprimo, per dir. ¿Y no quieres dejarlo? No. Que vaya bien, ¿vale? Vale. Això, segons l'Acadèmia, és el millor programa informatiu que s'ha fet durant tot l'any, eh?, a les televisions d'Espanya. Doncs francament, això d'informatiu no té res. Eh? Això és buscar l'impacte, aquesta vegada és el mes de maig, això ara fa un moment us en podíem haver tret 50. Tot és el mateix, sempre van a buscar els barris més conflictius i retratar les persones més atrotinades, les més colpejades, i allò, això sí, eh? un primer plano eh? d'aquí del braç, amb totes les punxades i l'agulla, i què, aquí, consumiendo un rato, eh?, com va, companyero? I així... això no és un informatiu, això és buscar l'impacte. El sensacionalisme, el gruguisme, no té res a veure amb un informatiu, amb un telediari, o molt menys amb un informe semanal. Eh? Continuem. Bé, com que premien això, doncs és clar, les altres teles hi fixen i diuen, home, si sí, per informatius entenem callejeros i a sobre el premien, doncs anem a veure el que fa la nostra amiga Paqui Penya, que devia veure això, devia dir, home, diu, jo també, jo també ho sé fer, això ja ho sabem, que la Paqui Penya ho sap fer, és aquella que ho tocava tot abans que arribés la policia, deixava les seves emprentes, en lloc de deixar les que havien deixat els criminals. Però bé, ara se n'ha anat a veure un senyor, que es veu que els ha trucat per telèfon, Eh, estoy parlando del programa, si no recuerdo malamente, está pasando, Telecinco. Es verdad que truca una familia de allá, de una barriada humilde. Hay uno de que va con una especie de hacha y nos tiene acojonados a todos. yo, ah, pues vamos para allá enseguida. Andaban. Las personas que viven en este edificio ya no saben qué hacer. Su propio vecino les amenaza exhibiendo un hacha y hasta un cuchillo de grandes dimensiones. Hola. Sí está, porque acaba de... ¿Eres su hijo? Es que los vecinos dicen que están atemorizados con tu padre. Pues no entiendo por qué. El madre vive aquí, ¿verdad? Sí, sí, está ahí. bien. Está vale. Hola, Ángel. Fuera, Hola. Fuera, no, fuera, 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 fuera. Los vecinos dicen... A mí me da igual me vamos a Un segundo, por favor, Ángel. Ah, Usted se pasa con un hacha, no, nos bien. dicen. No, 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 un segundo, Ángel. Nos dicen que se pasa... Casa, entrar, a, entrar a casa, casa verán la hacha. un segundito, espera, pero que no, venga no, no. mi cámara también conmigo. Sí. Los vecinos dicen que usted le espera agazapado en el portal ¡Eso es mentira! Escura. Usted no es una persona agresiva. No, señora, yo soy una persona que tengo a mi esposa enferma en tratamiento psiquiátrico y si ella está malita, yo también estoy malo. Yo no hago daño a nadie. Dicen nada. que usted no, a, eh, agrede a su mujer. No, señora, es mentira. ¿Podemos ver a su señora? Sí, mire usted. Sí. ¿Alguien te pega, cariño? ¿Alguien te pega ¿Su marido le pega? No. Vamos a ver, esta situación, vámonos de aquí, mejor. no, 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 no es que me parece, usted, no, gravenos, no tenemos por qué mostrar gravenos, a su señora usted, esta situación. Mi señora, mi señora no, no. Quina barra, Paqui Penya, diu, vámonos de aquí, eh, vámonos de aquí. Sí, no, ja, ja has anat abans amb el fill, ja t'has ficat a l'habitació de la pobra senyora que està allà dormint o estirada a veure si et ficaries a casa del president de la teva cadena o del teu redactor en cap eh, i aniries a forategar la seva mare o la seva àvia que estigués estirada allà en un llit. No t'atreviries a fer això, Pac i Penya, ni cap dels que es feu aquest programa de l'Està Passant, no. Però, esclar, com que es tracta d'un barri humil i entren a sac i primer truquen a la porta i avassallen el fill i es fiquen a dintre, després arriba el senyor aquest que diuen que es passeja amb una destral, que no l'hem vist, etcètera, etcètera. Bé, això és el que es porta, això és el que premia l'Acadèmia de les Ciències i les Artes, eh? no l'informatiu, sinó l'impacte. I bé, i arribem ja a un punt en què la Paula de Tarragona ens envia, diu, escolteu, mireu un reportatge de l'altre dia eh, sobre Comando Actualidad, Televisió Espanyola, no Telecinco ni Antena 3, no una privada, eh? La gran televisió pública de l'Estat, diu, mireu, l'altre dia un empleat del Samur, què ensenyava amb el mòbil. Clar, això efectivament, la Paula de Tarragona té tota la raó. Fan un reportatge, aquests de Comando Actualidad, agafen un senyor del Samur, mireu, endavant. Tres pelees simultànies en sí. tres puntos distintos de Madrid. Vamos a una de ellas, ¿no? Efectivamente, sí, sí. Ha pegado una paliza... Oh, Bárbara. ¿Cuántos eran? No sé cuántos, tú eres amigo. esta ha sido muy ligerita, ¿eh? Muy no ligerita. Diría... ¿Qué es lo más gordo que has visto tú? Bueno, bueno, bueno te lo puedo enseñar. Lo muchos en años. Enseñámelo. La del otro día. Oh. Esto es un señor, con el, es un la señor... con el ojo fuera y el otro le tiene igual pero para adentro. Eso se lo hizo un amigo. El ojo fuera de la cuenca. No, no, ¿lo ves? ¿Lo ves? No, y esto se... fue en una pelea. En A veure, aquest cas de més de la perpetració i de la conculcació de qualsevol esprit periodístic per part dels periodistes o els que van amb càmera i micro, a més hi ha el fet d'aquest empleat del SAMUR. Que a la pregunta de "Esto es lo más gordo que has visto?" ell contesta: "No, hombre, lo tengo yo aquí, mira, te lo voy a enseñar." I ens ensenya una criatura que li han buidat l'ull i que ho porta registrat amb el mòbil. Clar, aquí, aquí aquest senyor del SAMUR, eh? tindrà problemes, perquè si jo sóc el que m'han tret l'ull, aquest home m'ha fotografiat quan em va venir a socórrer i després em va ensenyant por a on tés el dret a la imatge i a la intimitat? I ja no et dic el dret a l'ull. Eh? És una cosa tremenda. Això és el que s'està fent ara, això és el que es premia, això és el que es porta. A veure, canviem un moment de registre, però seguim amb el mateix. Voleu veure un reportatge ben fet? un reportatge. Quina manera de tocar-nos el cor, no com aquesta, de manera sensacional i d'impacte, sinó d'una manera absolutament de delicada i a la vegada real i frapant, que ens arriba molt més a dintre. Mireu l'altre dia, TV3, 30 minuts, se'n van al Brasil i agafen una comunitat, concretament una fa unes famílies que viuen molt pobrament i que viuen gràcies a l'habilitat dels fills, dels fills menors de 14 anys que es dediquen a anar pel riu eh? amb unes petites barques que semblen fetes de paper de fumar i s'han d'encanxar amb uns ferros en els grans iots o transatlàntics o vaixells més... Mireu-ho, sisplau. Som al riu Tejapuro, a l'Amazònia, al nord del Brasil. En Jessi té 14 anys i la Liset 11. Encara que no ho sembli, no estan jugant. Són aquí per treballar. Tots aquests esforços són per poder vendre conserves als passatgers per uns quants reals, la moneda del Brasil. Vol cos de palmera? Dóna'm un. Un euro. Quan t'enganxes a un transbordador tan gros, t'hi jugues la pell. Aquests transbordadors són enormes i passen molt de pressa. Però així és com ens guanyem el pa de cada dia. Vora el riu, la família d'en l'espera. Són 28 boques per alimentar, Tot ha anat bé, fill meu. Tot ha anat bé. A mi m'agrada jugar, però no tinc temps. M'he de llevar d'hora per anar a treballar. Sempre hi ha feines per fer. No em puc deixar de treballar, però m'agrada jugar. Estimada audiència jove que ens esteu veient, nois i noies, xavals i xavales, mainada, fixeu-vos aquest nano, eh? Ell és el que porta el menjar per 28 membres de la seva família. Eh? Totes les esquenes, tot sobre els ombros d'un nano que no arriba a 13 anys ni a 12. I ell és el que s'ha d'anar cada dia a jugar-se la vida d'alguna manera eh? i anar a vendre quatre cosetes, uns cacauets, qualsevol història en els vaixells i eh? pujar-hi, enfilar-se en un ferro. Hi ha altres mons, i estan amb aquest, que deia el Paulo Heloarte. Eh? No estan a Marte ni a Venus, estan aquí, a pràcticament a tiro de pedra avui, eh?, a cop d'avió, en un moment ets al Brasil i te'ls trobes. I no cal tampoc anar al Brasil, eh?, aquí entre nosaltres. Continuem. A veure, Antena 3 Televisió està una mica desfondada, s'està acabant la temporada, s'estan fent resums, s'està acabant l'any televisiu, que acaba ara, a finals de juliol, al setembre hi haurà nova temporada, i quan arriba ara el juliol doncs es fa balanç i sembla que efectivament la cadena que guanya a totes és la cadena que ha trobat un estil inconfundible. Viu a dintre del container, però ha trobat una manera de viure. Estic parlant de Telecinco. Ha trobat una manera discutible, però ha trobat un estil de fer televisió que és això, container, container, i viure submergit a dintre del container pràcticament l'a un 90% de la programació. Antena 3, l'altra que gran, cadena privada, està una mica mostiada i l'altre dia va dir bueno, escolta, aquests no fan allò d'ormigues blanques, doncs fem nosaltres una mena d'ormigues blanques. I van agafar l'Anna Obregón, no li van dir hormigues blanques, li van dir especial Anita Obregón, i li van fer una entrevista, una mena d'entrevista-reportatge, una cosa estranya, amb un debat, i de sobte el programa s'acaba, d'una manera insòlita. Veiem a la pantalla que es queda en negre unes lletres i mireu, endavant, aquest és el final. Ana Anita, vale Anita, Anita. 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 <laughs> es que me entra la risa. Mi madre, Anuski. Anuski. Mis hermanas. ¡Ay, Ana! Ana. <laughs> A veure, és un final de reportatge bastant insòlid. Primer ens diuen, eh, amb fondo negre i amb el so d'un teclat, com de màquina d'escriure ordinador, que la senyora Ana Obregón ha decidit no fer més el reportatge. Home, després del que hem vist després, i sobretot després del crit d'alerta que va fer el Pepito, quan va veure això de l'Ana Obregón, que sembla, eh, que sembla que estigui trastocada? Anna, Anita, clar, el Pepito ens ho va dir, diu, no, aquí hi ha trampa, va dir el Pepito. Aquí hi ha trampa, efectivament. No és que s'hagi tornat boja aquesta senyora, aquesta senyora pot tenir les seves coses i els seus deliris, però aquí no és que s'hagi tornat boja. Aquí el que ha passat és que li han dit, oi, en tu casa com ho te llamen? Tu madre com ho te llama, diu, Anna i tus hijos, mami... I, I llavors, entre totes les preguntes, han ajuntat les respostes d'ella i llavors queda així. Queda com si estigués a punt d'entrar al frenopàtic. Eh? Anna, i, i fa aquestes tonteries. Home, a veure, les trampes de televisió ja sabem que són contínues, aquí ho estem demostrant setmana darrere setmana, però això que t'ho facin a tu, això ho poden fer qualsevol, eh? A qualsevol polític li treus les, les preguntes que li faci un entrevistador o un reporter i vas afegint només trossos de respostes posades una mica amb enginy o amb perversió i maldat i el polític queda com un xitxarelo, eh? Això és el que han fet aquí. Continuem. A uh, final de temporada, dèiem. Bé, hi ha una criatura estimable, un showman, un creador de late shows des de fa molts anys, que quan arriba a aquestes dades també fa balanç. Però sabeu què fa? Truca per telèfon a Reus i diu «Mama, vine i digue'm què et sembla el que he fet durant l'any». Estic parlant de, de l'Andreu Buenafuente, el programa Buenafuente de la Sexta, i de la seva mare, la Teresa Moreno, que ja és el segon any que el fill la crida a final de temporada i diu, mama, vine, i parla. En aquest any també ho va fer, li va posar uns talls i al final li va dir, mama, què et sembla del treball del teu fill? Escolteu a la mare, que és impagable. Endavant. Nunca suelo decir esto, pero que pase mi madre. Adelante, por favor. ¿Qué te ha parecido el programa esta temporada, mamá? ¿Lo has visto, no? Sí, hombre, cada día, cada, cada día? noche. Sí, sí. ¿Aguanoche te has dormido también? No, no, muchas, no. no muy muchas. bien, muy bien. Sí. Sí, sí. No muchas, es que. Si has... sí, yo no te veo. Claro. Si sí, quién me va a ver, ¿no? Claro. Es verdad, sí. Es verdad, es verdad. Este año, mamá, me he venido arriba, he entrevistado a Zapatero, a Rajoy, a Barragán. ¿Qué te pareció? Estupendo. Sí, sí. Estupendo, sí, sí. y para no tener estudios, que no has estudiado. Ah, xapó per la mare del Bonafuente, per la senyora Moreno, eh? Aquesta contesta de... Mamà, que he entrevistat el Rajoy, el Zapatero, què et sembla? Diu, estupendo. Per no tenir ni un títol ni un estudi que no has estudiat mai, estupendo, fill meu, estupendo. I després encara afegeix al final, que no ho hem tret, diu, ai, si haguessis estudiat, a on hauries arribat, home, i tu ho diràs, si sense estudiar, entrevista el Zapatero, imagineu-vos estudiant, és el que té la tele, eh? que només necessites tenir enginy, eh? tenir sentit de l'oportunitat, del ritme. Bé, en el cas del Bonafuente seria injust si digués que només és això, perquè porta molts anys. Aquí hem sigut a vegades crítics, crec, quan ha tocat mossegar-lo l'hem mossegat, però sí que és veritat que sempre ha fet un late show, sempre ha fet unes nits, Uh, sense fer canallades i la majoria de vegades sense fer cap trampa. I això té mèrit. Continuem. Cas Baninkov, ja sabeu, el Pere Costa Mosté ha fet una recreació ficció amb actors sobre el cas, sobretot centrat en la Dolores Vázquez, aquella, aquella amiga de la família, amiga de la mare de la Rocío Baninkoff, i ha fet una sèrie que ha sigut controvertida perquè sembla que ni la Dolores Vázquez ni la mare de la Rocío estaven massa d'acord perquè diu que no els hi havien demanat parer, però aquí hi ha un moment, un instant, del segon capítol, l'últim, en què el Juanjo Puig Corbé, que fa d'abogat defensor de la Dolores Vázquez, que no és la Dolores Vázquez, sinó que és aquesta estimable actriu, eh, eh, que havíem conegut ja a Médico de Família. Eh, ara la veureu de seguida. Ell fa d'abogat defensor, s'enfronta amb un tribunal popular, és a dir, amb gent com nosaltres, eh, gent del carrer, gent normal, que han d'esbrinar i d'alguna manera jutjar el seu cas. I fixeu-vos a l'advocat defensor, què els hi diu? Recordareu que és un so, els que heu vist en aquest programa, són unes paraules, el que heu anat seguint aquest programa durant cinc anys, que us seran familiars. Endavant. Com les decía en una de les primeres sessions d'aquest juicio, Victoria Álvarez se ha sentado aquí condenada de antemano. Condenada por los medios informativos y por la propia sociedad. En derecho, para condenar a una persona, insisto, hay que probar su culpabilidad. Son necesarias pruebas. No estamos aquí calibrando un divorcio. No estamos juzgando las relaciones de Victoria Álvarez con Ana Soto o con Rocío Waninkov, sino un homicidio. Y estamos en un tribunal de justicia, no en un programa de televisión. En cuanto a los medios de comunicación, déjenme que les diga que tanto los periódicos como las televisiones tienen una gran parte de responsabilidad en la condena de Victoria Álvarez. Han difundido a ustedes una imagen injusta, transmitiendo no solo a la opinión pública, sino lo que es peor. También al jurado popular, sospechas infundadas sobre una persona inocente. Ah, repeteixo, els que heu seguit aquest programa des de fa anys, aquí moltes vegades hem dit el mateix. Eh? Això que diu l'advocat defensor, estamos en una corte de justícia, no estamos en un programa de televisión. La influència de la tele quan es posa a fer judicis paral·lels, influeix precisament i sobretot, amb un cas que tingui un jurat popular perquè aquest jurat quan va a casa a les nits, també veu la tele. I ara recordo així és fil per el tema de la Mercedita Milà amb l'anestesista Maeso, que l'estaven jutjant a València els de matins i a la nit el tenia ella fent-li la gran entrevista. Era el cas a l'inrevés d'aquest, però era el mateix. En aquest cas, la Mercedites l'exculpava i tots des de casa ja li havíem donat el vot, la sentència absolutament exculpat de qualsevol mal, quan eren els jutges que ho havien de dir. Tenim el cas de l'Anna Rosa Quintana, quan va agafar aquella senyora fa poc, ho vam treure també aquí, que va pagar amb uns sicaris perquè assassinessin el seu marit. I l'Anna Rosa Quintana la portaven al plató mentre l'estaven jutjant, crec que era a Màlaga, eh, a les tardes, i ell els dematins amb la senyora al plató, amb els fills, eh, fent què? Influint sobre una decisió que només correspon a un acord de justícia. Mal assumpte quan la tele i els periodistes es fiquem en un cas que està subiudicent s'ha de tenir respecte en els tribunals, si no hem perdut, perdut l'oremus. Continuem. En el tema de les telesèries està passant una cosa, i telecomèdia està passant una cosa realment sorprenent, i és que ja no hi ha telecomèdia ni telesèrie avui en funcionament que no hi hagi un cacau amb un mossèn o alguna monja. És una... I sempre els treuen calents, calents, com a ferros roents. O el mossèn va calent com una mala cosa, o és la monja. Aquí tenim el cas de la sèrie aquesta, La família Mata, que ha acabat aquesta setmana, i que també, com a fi de festa, pràcticament han tret una monja que, bueno, mireu com va. Endavant. No hace mucho calor aquí. Yo creo que, que me voy a poner un poquito más cómoda. La deseo. Okay. Ay, pero qué dices. Venga, si vas a cometer este pecado. ¡Comételo! ¡Ay, pero qué haces! ¿Qué haces? No seguro que no lo sé. ¡Ay, para, para, para Marcos! ¡Para, para, Marcos, por favor! ¡Ay, para! ¡Ay! ¡Para! ¡Ay, porque has parado! Santa Teresa, com t'entendo. Bé, aquesta monja doncs, és el final pràcticament de la família Mata, ja ho veu quina excitació. Eh? L'altre només volia buscar-li el taló. Aquí, en l'escot, s'havia guardat l'escot recatat de la monja. S'havia guardat un talonet que s'havia de recuperar per part de la família Mata, com sigui. Havien de tornar aquests calés a la caixa de la família Mata. I aquest home pues, fa veure que la vol violar la monja encantada de la vida. Tira, tira, no te reprimes, li va dient. I ell el que l'únic que vol. Però bé, el paper de la monja és una cosa tremenda. Ho veurem la temporada que ve com acaba tot això. A veure, eh, anem a la perla del dia. S'ha estrenat a TV3 un programa realment singular. Eh, un programa que exigeix la complicitat de l'espectador perquè està fet amb clau, diguem, sorneguera és aquesta sornegaria pròpia d'aquesta criatura del món de la, de la televisió, de la premsa i de la ràdio, perquè treballa també, toca tots els registres, eh, que és l'Empar Moliner, que ha estat aquí, tens enrere, junt amb el talent surrealista, creador i també absolutament dislocat d'aquest altre, altre estimab, estimable personatge, que també va ser aquí i que han fet, una, i que han fet una, un, un experiment, una mena d'entrelínies, una mena de contraentrelínies, una mena de reportatges surrealistes i dislocats que se'n diuen heroi quotidians. La conjunció de l'Empar Moliner i el Juan Carlos Ortega, criatura surrealista, us deia que havia estat aquí, ha donat com a fruit aquesta sèrie de reportatges que fan, eh, que repeteixo s'ha de ser còmplice i s'ha de veure la intenció absolutament irònica i sorneguera. L'altre dia van fer sortir un personatge, un cantautor de dretes. Jo no l'havia vist mai, tots els cantautors sempre eren d'esquerres. Aquest és de dretes. Diu que vol donar veu en els que no tenen veu, és a dir, els banquers, la gent multimilionària, etcètera, etcètera. Fa riure endavant. Amb les seves cançons, en Ramon pretén canviar el món, difondre els valors en els que bueno, creu o donar a conèixer no, els seus poetes no. preferits. Llavors, però hi ha una motor, cosa que el fa que diferent ve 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 de qualsevol altre cantautor. Molt, en Ramon suau? és cantautor, uh, però de dretes. Uh, Ser cantautor de te dretes no és gens fàcil. En Ramon ho sap prou bé, però per ell és un repte donar veu als que no tenen veu, als empresaris, als latifundistes, als que fan la declaració de la renda i el surt positiva. En definitiva, els grans oblidats de les cançons amb missatge. Tu lo sospechas, soy, soy de derechas. De derecha. Cataluña es una región, lo digo de veras, cerremos las, las fronteras a la llegada de tanta inmigración. Los chistes del roto no me hacen gracia, me aburre concha García Campoy compro condones en la farmacia me iría de copas con Bé, celebrem l'arribada del cantautor de dretes perquè tot i cap a la vinya del senyor i en un correlet tan petit com el nostre encara més, com més serem més riurem i ara d'aquí uns moments... Eh, aquesta criatura, creadora de tants personatges televisius, alguns d'ells personatges que han tingut tant d'èxit que potser hasta l'han arribat eh, a aclaparar, a quedar subsumit ell com a actor, però sembla que se'n surt també com a actor. Estic parlant d'aquesta criatura que va néixer a l'entorn del Buenafuente i que avui ja ha fet pel·lícules i ja vola sol. Edu Soto, aquest. Jo entenc que m'associïn al nen, no? Vale, aquest és el que fa de nen. El que no entenc a vegades és que hi hagi una proximitat també, de que realment es pensin una mica que tu ets així. Que et dic, tio, estàs molt seriós, hòstia. Dic, no, cony. <laughs> pues, no sé, no m'ha tocat la loto ni res, és normal. <laughs> Perquè ells esperen que faci així. Sí, sí, no sé, no, no? sé no, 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 sé si esperen això o que sigui molt guai. Em diuen, hòstia, tu ets la canya, tio. I dic, potser no. És fer riure sí. i aquesta és la meva feina. Però jo com a persona no tinc res a veure amb això, potser sóc un imbècil. Yeah. I, I penses que... I em diuen, ets molt guai, tio. Dic, però és que encara no, no ho saps, això. a l'aire condicionat amb seny. Aquest estiu no passis fred, posa-la a 25 graus. Generalitat de Catalunya, som-hi! T'expliquem l'actualitat del dia a Barcelona en menys de 5 minuts. T'oferim les propostes de lleure pel cap de setmana. T'expliquem cada dia el temps que farà casa nostra. Benvingut al Diari de Barcelona! Menys pel Triatló Sprint de Barcelona. El 20 de juliol, al Port Olímpic. Pots triar entre la distància Sprint o la supercurta. Tota la informació a www.triatlosprintbsn.com Pots ser triatleta? Apunta't ja! Shopping 2.0 a Gran Viga 2. Tanca els ulls, respira fons i deixa't portar. A The Hub Travel et proposem destins de somni perquè les teves vacances siguin alguna cosa més que un record. La màgia d'Egipte, la fascinant Jordània o la bellesa de Síria, l'exotisme de Xina i Tailàndia o gaudir de Vietnam. A The Hub Travel som especialistes en viatges. Visita la teva agència de viatges o TheHubTravel.es. una, una, no una evolució, però sí que, sí que es deu molt a una trinitat, que són el Paret, que és el rei, que va fer les cançons, que seria el nostre Elvis, el Pesca, que va ser el que li va donar aquella ànima més, més sol o més negra, que seria doncs, el nostre James Brown, de la rumba, o, que, o, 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 o el Chuck Berry, per dir-ho així, I, i el Gato, que va ser el nostre Bob Dylan, que és el que li va donar aquell contingut social. Hijo de la calle de los Visita a Art les millors exposicions de Barcelona, al CCCB, a la Fundació Joan Miró, a la Fundació Antoni Tàpies, al Manac, al Museu Picasso, a la Fundació Caixa Catalunya La Pedrera i al Magva. Art 7 centres, 6 mesos i per només 20 euros. Compra Art Ticket a través de teleentrada a les oficines de Caixa Catalunya, a les oficines del Turisme de Barcelona i a totes les taquilles i botigues dels centres d'art. Un, dos i tres. Truca al 033. 1, 2 i 3, truca al 033. 1 per telèfon, Dos per internet, tres per sistemes telemàtics. Radiotaxi 033, la companyia líder a Catalunya. Restaurant Casa Freixo, cuina de mercat i gallega en un ambient acollidor. Des de 1985, productes frescos portats a Galícia. Cigales, percebes, ostres, llamàntol, popets de la platja, gambes, enxoves i una àmplia carta de vins i caves. Productes selectes, obert de dilluns a dissabte. Casa Freixo, al carrer Bruc 36 de Barcelona. Escolta, va molt bé el teu cotxe, eh? Shhh. Molt fi, n'estic encantat. Només una cosa. Què? Digue'm que és de Regal. Regal Auto, la millor cobertura per al teu cotxe. Truca al 902 30 30 74 i estalviaràs el doble. Diners i molt més que diners. L'autèntic pa és l'artesà, mm. el de tota la vida. El fet i cuit cada dia. El més cruixent i, sens dubte, el més bo. No et deixis enganyar. El pa sempre artesà. Busca-la a les fleques artesanes del teu barri. Pa artesà. El pa d'avui, el pa de sempre. Barcelona, la millor botiga del món. Només una cosa. Digue'm que és de regal. 902 30 30 74. Amb Rigal Auto estalviaràs el doble. Diners i molt més que diners. Bixi catalanes es preocupa per la teva salut i investiga sobre el metabolisme del colesterol. Vixi català. T’estima. dos, no hi ha entrevista. Gran Via 2 t'ofereix aquest espai. Aquí està. Bona nit. Bona nit, estimable criatura. Bona nit, Edu Soto. Això em Això deia ma mare, criatura. Bé, eh, bona nit, gràcies per ser aquí. Un plaer. Eh, eh, aquest home que teniu aquí, que suposo que el coneixeu tothom, tots, tota la família, tant els avis com els nets, tremendament popular. Vostè realment sorgeix a la tele, eh? vostè brota, eh? floreix, gràcies a un simple càsting que fa el Bonafuente, si no recordo malament, no? Sí, sí, bueno, diguem... Televisionalment Resu... Resu... parlant. Resumim-ho així. Sí. Vostè ja tenia una petita història hmm. dintre del món de la interpretació. Sí, sí llavors vaig amb un, uh, un càsting molt, molt reduït, una mica dit, no? perquè estàvem preparant una altra cosa al terrat i llavors van, van, van fer una mica de... Pues doncs van buscar una mica, van fer feina de... Criatures, de, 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 de trobar, eh, sí, criatures, trobar criatures. que, que interpretin personatges. Exacte, i vam fer un càsting només de sis persones que ells ja havien vist prèviament i, i allà va sonar la flauta. Vostè creu que va sonar amb potència la flauta, sí? N'està content? Sí, sí, vaig, vaig... És que, vull dir, ser bon actor i fer bons càstings no és el mateix. Llavors, aquell dia vaig fer un bon càsting perquè, diguem-ne, que el que es demanava era ser un petit desastre, no? I, i jo no m'havia preparat el càsting molt bé i anava nerviós perquè, a més, estrenava una obra amb Toni Albà, el Teatre Condal, i anava una mica atabalat, no? I vaig arribar allà i demanaven improvisar molt i tenir molta cara dura, no? I... I això bueno, li va sortir bé. I això em va sortir bé. Vostè té la tendència a no preparar-se massa els guions, o no? O és un bulo que corre? No, no és un bulo, no és un bulo. Quasi tot és veritat. <laughs> no, no, més que no preparar-me'ls, és que sempre deixo una petita parcel·la per sorprendre'm a mi mateix. Si jo ho tinc tot controlat i no deixo res que, que sigui fruit de la improvisació, o, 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 o preparar-me sorpreses a mi mateix, no? de dir, hòstia, aquest tros no m'agrada molt i vaig a veure què passa. I quan arriba el moment, doncs, si estàs fi i ja estàs en una dinàmica de fer riure, doncs t'atreveixes a qualsevol cosa, no? I jo em deixo aquest, aquesta parceleta, que després la gent ho, dic, crec que ho agraeix, no? Diu, hòstia, tu passes bé. Dic, com, m'ho passo bé perquè m'ho permeto també, no? Em permeto un, un espai per mi. Després en parlarem d'això que ha dit ara l'Edu Soto. Ha dit, quan estàs ficat a la dinàmica de fer riure desenvoluparem aquesta idea, que a vegades, a vegades és traïdora, aquesta idea. Eh? Pot ser-ho. Perquè pots... Bé, en parlarem després, concretament, amb una de ho les apunto. coses... Ho apuntem, eh. ho anotem, ho tenim registrat. A veure, aquesta criatura, l'Edu Soto, per, per obra i gràcia d'aquest càsting, vostè submergeix en un gran tinglado eh, televisiu, com és la productora tinglado, en el bon sentit de la paraula, eh? la productora al terrat, Buenafuente que necessita eh, criatures, gent, bons actors que li fagin determinats personatges i aquí és on vostè comença una ristra que bé, que no acaba. Mm. Eh, li recordo com era aquell que tenia nom italià el... Oh, hòstia. Sí, home. El... Ho tinc en un... Ah, l'Olivetti. El Mario Olivetti. Mario Olivetti. El Mario Olivetti. Mario Olivetti. El Mario Olivetti el Miguel Chicler, mm. que era la paròdia del Michael Bublé, Bublé. el Miguel Marrón, el James Bluff, el David Metge, el Javi Williams, en fi, eh? el notari, vostè va arribar a fer també un paper d'un notari, i de príncep. I... Recorda aquell musical? El musical del... Un dels pocs musicals que ha fet el Buenafuente amb un enginy extraordinari. És que he fet tantes tonteries que ara mateix no... No, no, no recordo record. el musical de... Segur que sí que ho vam fer, eh? De quan no. Buenafuente feia aquí a TV3 el seu espectacle. Si tu m'ho dius, m'ho crec. No, no, no te'n recordes? És que a més confong una altra cosa amb Buenafuente, vull dir, hem fet tantes era, coses... Crec que era una altra cosa. Pot, sí. pot ser, pot ser. Era una altra cosa. Però bé, si no te'n recordes, per això estan els vídeos. Endavant, tireu-li. Felipe, mamá, papi chulo. Tengo que comunicaros una noticia y la no... Que els espais... Qué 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 ha dicho? ¿Que que es campechana? Sí. Ah, sí, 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 Ajá. sí. sí. Ah. No, de campechano, del Se Creo que no ha dicho campechano. Ah, no. ¿Qué ha dicho? Republicana. ¿Republicana? Bueno, pues nos quedan tres telediarios. Pero ¿sabes qué te digo? Que nos quiten lo bailao. Aquest, aquest eh, Edu Soto és un dels pocs musicals que ha fet, que musicals, que ha fet amb un enginy notable al Buenafuente. Quan el vegi, digue-li que la propera temporada esperem veure'n més d'aquest estil, que són molt bons. Aquí vostè feia de príncep. Què tal s'hi va trobar fent de príncep? Doncs la veritat és que és un dels personatges que no... que em costava... És que no m'agrada molt imitar. M'agrada més parodiar. Llavors, clar, parodiar excessivament la casa real tampoc és molt permisible, no? No és políticament correcta. A TV3 sí, eh? vol dir que no és correcta per exemple, en una tele estatal? Com no, no, Fixa? Antena 3 també... D'àmbit estatal? Antena 3 també també el vaig imitar, el príncep. Però poc. Eh, sí, però, bueno, per, per, per atzar, eh? Vull dir, no vam tenir moltes pegues tampoc a Antena 3 a l'hora de parodiar coses i de fer coses. Però però no sé, era un personatge com que et deien... I fes una imitació que mai hem imitat, en realitat sempre hem parodiat. Fes una paròdia, però... Hosti, tampoc ens passem molt, no? I, i jo tampoc ho pillava molt, aquest concepte. Dic, bueno, doncs pues no ho sé. I crec que mai m'he passat molt amb ningú, no? Vull dir, crec que és tan respetable el príncep com, com un discotequero o com un notari. I mai he intentat passar-me, no? Simplement és mirar des d'un altre punt de vista la realitat. I no, no vaig acabar d'estar còmode. Després el vaig pillar una mica més i tal, però bueno... De totes maneres, aquestes primeres eh, interpretacions seves amb el Bonafuente, eh, vostè no era un, un personatge sainetesc. Vostè anava més per la via del forresgam no? Personatge així com aturat, com, com sí. espantat... És que és una imatge que dóna el príncep, no? <laughs> a mi, a mi m'ho sembla que està una mica... Bueno, quan feia de Mario Olivetti també era una mica així, eh? Sí. sí, també et va a èpoques, no? Vull dir, vull dir de, de sobte fas un personatge xulesc i tot et surt xulesc. Vull dir que, no sé, vas, vas com investigant, de sobte potser estàs al carrer i hi ha un atuntat que et fa risa i, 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 i fas un atuntat, vull dir... És una mica el que vas veient, el que, el que a tu et fa gràcia. Dir, és molt fruit de l'atzar, eh? Vull dir, ara, a no ser que siguis un personatge com el David Fernández, que crec que és especialista en fer eh, gent eh, pessimista i, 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 poc triomfadora, no? Jo crec que no hi ha cap altra persona a Espanya que faci el desgraciat com fa ell. Llavors, vull dir, llavors si surt un desgraciat, dius... Hosti, si El David no ho... Fernández, per l'audiència, us ho recordo, està parlant de la criatura que ha tingut un èxit sobrenatural amb el cas Chiquili 4. Sí, senyor. Eh? Aquest havia fet, efectivament, com diu vostè, un dels personatges més tristos de la història del Bonafuente, que és el Santi Clima. Correcte, sí, sí. Aquell actor eh, que inclús l'havien fet sortir disfressat de grip del pollastre... És a dir, anava disfressat de pollastre amb grip mortal, és a dir, amb tot de, amb tot de grans i de coses, sí. que, que és la cosa més patètica que li pot passar a un actor, que et facin fer de pollastre i a sobre amb grip del pollastre. Pues a pesar de tot, té nòvia, eh? El David, no la grip del pollastre. No, la grip no. no. Però tenim una feinada, eh?, per, per aconseguir lligar. Perquè, clar, és que ens fiquen amb, un, amb unes tessitures... Sí que dius, i ara com surto jo al carrer? I dic, aquí estic. <laughs> Però bueno, ens guanyem la vida així. És divertit. Sí. I arriba un moment, senyor Soto, que vostè... Parlàvem abans que a 4 li està tocant ara la rifa contínuament, amb la recopa, amb, amb el tenis del, del Nadal. A vostè també li va tocar la rifa, oi? Sí. Bueno, sí, va, vaig acertar amb un personatge Exacte. concret. Sí vostè de sobte traspassa la barrera del so amb una criatura... Mai millor dit. Eh? El nen de Castefa. Sí, sí. Aquest, endavant. Por las mañanas, curro de reponedor. Pero mi verdadera vocación es ser DJ. DJ Nen en cabina. Venga, que despegamos. ¿Qué pasa, Nen? Eh? Hay un invitado internacional. No me puedes hacer quedar mal. No sí, Spencer, te lo voy a presentar. ¿Pero cómo le explicamos a Boot Spencer qué es esto, tío? Déjamelo a mí. Vale, vale. Yo a este tío lo reinserto. Vale, vale. ¿Qué pasa, But? <laughs> ¿Qué pasa, Dios? Esto no es ningún flipe, tío. Soy yo, el hacedor, el señor de los spoilers y el super surround. ¿eh? cuando se cerró el Scorpia, empecé a, a dejar de creer en ti, Ne. ¿eh? Dioné, ¿eh? los caminos del progreso son inescrutables. No entiendo inescrutable, Ne. ¿eh? Bé, li hem passat una petitíssima selecció del gran triomf d'aquest home fent el nen de Castefa, Quillo, Tonero, Maquinero... El pitjor, el eh? pitjor de tot. Quan vostè veu això, sincerament, ara que ho ha vist, què pensa? Doncs... Eh, potser sem potser no, no, no es pot creure, no?, però és que no em reconec. O sigui, jo sé que ho he fet, això, però em miro també una mica com a espectador, no? Vull dir, realment, eh, com el programa més era gravat, hi havia, hi havia dies que deia, hòstia, ara quan arribi a casa ho miraré. I ho veia i em, em quedava flipat, dient, hòstia, és que no... no, no. No vull dir, m'agrada molt allunyar-me també, no? I de disfrutar amb, amb el que faig. Soc molt crític amb mi mateix, però alhora, si estic disfrutant jo, dic, hòstia, doncs potser la gent també s'ho està passant bé, no? I m'agrada veure'm en aquest sentit com a espectador i a sorprendre'm i a veure què passa. I clar, ara, ara miro coses que ni me'n recordo que he fet, com, com tot el que, has, el posat pràcticament. Sí, i quan li deia això de vostè què pensa, també em referia a vostè com a, com a criatura. És a dir, aquest nen el continua acompanyant com una llosa santanderina? No, mai ha sigut una llosa, eh? Vull dir, és... Eh, vull dir, és que a vegades Mm, hi, ha, hi ha reportatges o, o entrevistes que arribes després de fer el nen durant sis hores seguides, amb qualsevol lloc. Sis hores seguides vol dir amb la calota aquesta de plàstic, que te, te la treus, que, que se'n va sola caminant a la brossa. I realment doncs, hi ha moments en què ho passes malament, perquè igual que qualsevol ésser humà no tens ganes de treballar. I, i no només has de treballar, sinó que has d'estar sis hores fent aquesta activitat mm, que et produeix... Frenètica, absolutament, peristàltica, Clar, quasi. I vull dir, és un esforç energètic molt gran i, i esgota molt psicològicament, no? I, i arribes a una entrevista i et diuen, què tal el nen? Doncs pues dius, home, mira, porto sis hores fent el nen, em trec la calota, em dutxo, surto al carrer i t'arriba un paio, ei, què passa, nen? Dale", I dius... Hòstia, jo sé que no ho entens, però és que no em ve de gust, ara... Què faig, M'afoto foto fer aquí el nen o...? És que amb una mica t'ho demanen, no? Hòstia, ei, tio, va, ah, fes-lo, fes-lo i tal. I dius, és que no, no toca ara. Però és que el seu va ser gloriós, eh? És que aquest home, en la seva vessant del nen, no de Edu Soto, sinó del nen, arriba inclús a ser entronitzat pels guinyols, quan els guinyols eren lo màxim de lo màxim, ara s'han mort. <coughs> Perdó, Hostia. els han matat. Eh? <fixi> Quatre, primer els va enterrar a dintre del programa de la EVH, els hi va treure el protagonisme que tenien, era un programa independent, després el van ficar a dintre i va ser el primer esgraó per acabar ja que els han liquidat. Però aquest home va ser entronitzat quan els Guinyol era el millor informatiu que s'estava fent en aquest país. Això sí, sí que era un informatiu per la via de l'humor i no callejeros. Es vol veure, vostè? Vinga. Interpretat pels propis Guinyols, crec que inclús a Cebes fent de vostè. Endavant. Usted no tiene palabra. Usted no tiene decencia. Usted, Usted no, no, tí... no, tiene bigote. Uf. Pero te quieres callar, nen. ¿Usted cree, Robinson, que se puede hacer oposición con el Nen? Eh, miren, es que hoy no tenemos tiempo para ustedes. ¿Pero qué pasa, Nen? Que no tienes tiempo para la oposición. Es que ya, ha venido Nen. un experto con lo del embarazo de la princesa. ¿Lo ves? Te lo dije, es una maniobra del ZP. ¿Cómo va a ser una maniobra de ZP? Además, déjame que hable yo, soy el líder. Claro que sí, por supuesto. Pero di algo, Nen, di algo. Adiós, señores. Pescado vendido. Mañana más. Aquesta pujada als altars per la via del Guinyol, això devia ser extraordinari, però, repeteixo la pregunta, a veure, vostè ha deixat ja de fer el nen, oi? Sí, sí. Oi? El tornarà a ressuscitar algun dia? O no en vols sentir ni parlar, d'això? No, la veritat és que em fa molta pena. Quan, quan, quan ho veig, em fa, realment em ve de gust tornar-lo a fer, però és que crec que és una època que... que, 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 no, que, que no té... no té atrás, no? Vull dir, que, que s'ha quedat allà i i potser un dia faig un personatge que és cosí del nen. Però fer el nen ara mateix, vull dir, a més fer el nen fora de Buenafuente, sense Buenafuente, vull dir, no té molt de sentit, no? Clar, allà tenia un caldo de cultiu, que és on va néixer, que tenia un sentit. Sí, home, sobretot que l'Andreu és, és una gran paret no? per fer un personatge. Vull dir, és, un, és una persona amb, amb una oïda i un sentit del gag molt, molt, molt afilada. Llavors t'ajuda molt a l'hora de construir personatges i, i, I si no el tens allà, doncs no té sentit. Llavors, si tens una altra persona, has de fer un altre personatge. Vull dir, crec que és una cosa que... que, que és millor acceptar que s'ha acabat i, i fer coses noves que també... Ve Coneix aquest, de gust. aquest cosinet que té ara, que li fa el programa, en el Buenafuente, que li diuen Alberto? Sí, no, no molt, perquè vam coincidir els últims programes de Buenafuente, però sí... Si vostè s'hagués quedat al terrat, vostè podria ser avui el substitut de Buenafuente a l'estiu? No Pregunto. crec, no crec, no crec perquè no no tenim aquest mateix perfil, no? Vull dir, Alberto sí que és una persona que surt d'Aberto, que dialoga, que que té un perfil molt semblant inclús a l'Andreu, però a, jo crec que la meva feina no era conduir un programa, era eh interpretar. Era era sortir a moments a, a, a moments concrets i pujar la la història i donar-li més revolucions i després marxar, no? Marxar però a vostè ha quedat a la gent, eh? Vostè té idea del que pensa la gent, del nen, de vostè? Me'n faig una idea, perquè la gent, la gent és molt expressiva, no? Per, per lo dolent que parlàvem abans i per lo bo també, no? Hi ha molta gent que, que em diu pel carrer que em troba a faltar i tal, i això són coses que realment et motiven a dir, veus com he de fer més coses i no quedar-me amb això? I... Sí, nosaltres hem anat al carrer, hem preguntat, hem anat al carrer, al, al cor de Barcelona, que no al cor de la ciutat, que és, una, és un colabrot, eh? una altra cosa. I hem preguntat però a donar-li un, eh, una volta de cargola en el tema. Nosaltres hem dit, escolti, vostè quan veu Edu Soto veu encara el nen de Castefa? Ah. Endavant. Esclar, que Edu Soto és el nen. Eh, no, no sé. El nen i Edu Soto és el mateix. No, bueno, jo sempre he pensat en ell com a l'Olivet i el personatge que va fer abans. Sí, l'he vist en altres programes de TV3, però sempre recorda el nen. Doncs a vegades sí, moltes vegades. Igual que el Chiquili 4 també hi ha ja d'estar fins al capdamunt, crec que ell també hi ha ja d'estar bastant cansat, no? És com si ara sempre que veiem el Queco Novell veiem el Maragall, no? Penses en Edu Soto i veus aquell calvo fent... Eh, la veritat és que sí que fas una mica de relació, no? Però com que és la, una mica més la trajectòria del Terrat, doncs ja tampoc encaixes tant el personatge en el nen. Sí, sincerament sí. És que és la imatge que va donar primer i és la, la primera vegada que veig punt. I el nen és, és ell. Bueno, ara ja no tant, perquè ara surt a la tele i ja no fa aquest personatge i no... Pues no, yo no la sucio porque he hecho una película ya, Mortadelo y Filemón, y ahora ha sucio más a Mortadelo que, que al nen. They like, they like hard, I... Bé, el que és innegable és que té seguidors. Alguns l'associen encara amb el nen, pocs. Uns diuen, hi ha algú mm. que diu que és... Bueno, ja ho ha sentit, no? Però uns altres diuen, no, bueno, ja ha fet altres coses, Mortadelo i mm. Filemón. Vostè era Mortadelo, oi? O era Filemón? Mortadelo, Mortadelo. Mortadelo, l'alt. Eh? L'Ali Calvo. El que es disfraça de l'àmpara. I... Sí, sí, sí. Escolti'm, hem vist això d'aquí. Eh, hi ha una cosa que d'alguna manera m'agradaria. Quan ha parlat de que la gent a vegades l'atura pel carrer, diu, què passa, nen? I tu dius, home, no en tinc ganes de tornar a fer el nen, no? És evident que la gent amb les criatures que surten a la tele són molt atrevides, la gent del carrer, perquè formen part de la seva família, vostè ho sap, no? Sí, sí. Perquè entrem a casa gratuïtament mentre estan amb calçotet sopant o estan fent la tertúlia. Vostè també és respectuós amb la gent? És educat? Jo sí, sí, sí. No, han no ha engegat mai a ningú? Quan Deixa'm en pau! Quan m'han engegat a mi, sí. O sigui, jo, jo sempre... Vull dir, jo veig venir a la gent. Vull dir, jo vaig... Jo, és com un Matrix, no? Vull dir, tu, vas, tu estàs en una discoteca i, i el veus venir des de l'altra cantonada. Dius, hòstia, ell ve per mi, però fletxat. I llavors, quan arriba, hola, què tal, tal... Però és que quan, quan no són educats amb tu, doncs jo sempre dono oportunitat, no? De dir, bueno, doncs dono una altra oportunitat. És que no m'has entès. És que jo ara mateix estic amb els meus amics i li expliques... Jo sempre intento explicar... Per exemple, a les nits no em faig fotos. Primer de tot perquè durant el dia ja crec que has gastat ja el, el bonus track, no? Ja, totes les fotos que em tenia que fer avui me les he fet. I arribes a la nit i la gent va, va borratxa pels garitos, i tu també. I, o, o no, però bueno, que l'ambient de la nit, no? Hosti, va, anem a fer una foto, va, col·lega, va, tal, no sé què. I m'he posat com a norma? Doncs a la nit no. Per què? Perquè estic amb els meus amics, perquè si en una discoteca es veu un flash, tothom sap que estàs allà i, és, i a mi m'agrada passar desapercebut, vull, vull estar al meu rotllo, amb els meus amics. I aleshores tot això li explico a la persona que li dic que no, no li dic no perquè no em dóna la gana. Però és que hi ha gent que insisteix fins a 5-6 vegades. I a la sisena ja li dius, hòstia, és que no m'escoltes o jo sóc un imbècil, què està passant? Que no m'explico, que, que no t'he donat una raó prou clara, tu, tu no ho faries, posa't en el meu lloc, per favor. I, clar, te n'adones i us porto un quart d'hora parlant amb aquest senyor que no conec de res. Però és, crec que és per educació, no? Perquè no, no vull que ningú se'n vagi a casa pensant aquest tio és un imbècil. Bé, això és el preu de la fama, n'hi ha que ho passen més dur, eh? L'altre dia, a la Victòria Abril, en el programa La Nòria, li parlo de fa tres dies en darrere, li van preguntar com ho fas, Victòria Abril, li va preguntar el Jordi González, crec, per preservar els teus fills dels paparazzis. Saps què va contestar? No. Diu, mira, diu, no vaig a la platja amb ells, no passejo amb ells, no em banyo amb ells. Quan arribo a un aeroport d'aquí d'Espanya, ells van amb un taxi i jo amb un altre. Diu, això és duríssim, ho aguanto 20 dies, al cap de 20 dies foto el camp d'aquest país. Clar. Bueno, és que, clar, vull dir, quan, el preu de la fama, per, per mi... La popularitat, la mi fama... Ser, per mi ser conegut per la meva feina, l'única cosa que, que sí que, que crec que he de seguir fent és fer riure, saps? Vull dir, crec que és el meu... l'únic la, la que li dec a un públic, no? Vull dir, si algú t'ha vist i et coneix i et segueix perquè l'has fet riure, el meu únic deure és, el pròxim cop que surti a la tele, he d'intentar fer riure. Però jo, quan surto al carrer no tinc cap deure amb ningú. Llavors, si la gent és educada i et diu coses interessants, perquè és que hi ha gent que et diu... He vist la pel·lícula i penso que tal... T'està fent una crítica i dius, hòstia, doncs t'escolto, no?, a veure què penses. Però és que hi ha gent que no et diu res. Que només t'estira del camí i et diu... Ai, ai, ai. que és així, dius, però, em... però xerrem, fem alguna cosa, ens fem una foto, fem una cervesa, que... Eh, ah, no, no, no... Ah, dius, hòstia, és que no hi ha comunicació, no? Molts cops. ¿Vostè és conscient que hasta una vegada va fer un gol i va fer el gesto del nen? Sí, sí. Ho sap, no? Mm. Això traspassa també la barrera del so i arriba la gent i cala, eh? I llavors I, et trobes i ara, algú i el, que et fa... Eh? I ha un mateix, també. Vull dir, va, va ser una època, aquesta, precisament, de Letó, que et deien... Hosti, t'has vist els guinyols? Ai, no, doncs no ho he vist. Has vist les notícies que ha arribat una patera i quan ha arribat al guardacostes ha dit, què passa, nen? El... I dius, com? I saps que t'ho ha fet el nen? Dius, com? Saps que ha tingut un videojoc del nen? Però què m'estàs explicant? Saps que hi ha un ninot? Saps... Eh, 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 era el dia de la mona i, i, i passo per, per una pastisseria i em veig allà de xocolata i dic, <laughs> però ens estem tornant bojos o què passa? Vull dir que és una cosa que realment a tu t'agafa per sorpresa, també. I això la gent no ho sap, no, no ho entén. La gent creu que estàs feliç d'estar tot arreu. I dius, no, jo és que estic sorprès. No, Realment. home, i tant, i tant ho van veure perfectament els bons seguidors de la tele. Després de l'èxit del nen, aquest home intenta buscar altres mons, els troba, li proposen fer una mena de programa, que va ser una pífia de programa, ai, ai, ai. que se'n deia el rei de la comèdia. Sí, senyor. Vol veure com començava vostè aquest programa? Jo no ho no miraré. Sí, sí, miri I sobretot escolti-ho, perquè dona dona ja la pauta de com portava això del nen vostè. Endavant. Hola, què tal? Soy Edu Soto, un humilde presentador llamado Edu Soto. A mi me suena reiterativo porque lo vengo escuchando desde la infancia. Edu Soto. pasa, ¿Habéis puesto el rótulo de Edu Soto? No, pues ponedlo. Porque este, es que hay que informar por los ojos también. <laughs> ¿Quién manda aquí ¡Tú, Tunen. Mm. Adela canta la piedra. Largo, eh. <laughs> Edu Soto, perfecto. Pues nada, pues ahí estamos. Qué lástima, pero adiós. Es el Nen. <laughs> de <que> te <laughs> ha salido con la guitarra el y me quería pegar. Edu Soto, qué nombre, verdad? que pude haber escogido otro, pero Edu Soto es pegadizo, llega rápido, es corto, directo, con punch. Te llega, en, en your, está, está en your mind, Edu Soto. Mira quina, que ho vaig dir cops, eh? Quina dislexia, eh? Vostè a dient em llamo Edu Soto, poseu-me el rètol d'Edo Soto, ho heu sentit, sí. no? Eh? Anar intentant... I la pròpia gent del càsting d'aquest programa, que es tractava això del rei de la comèdia, era un càsting sí. de criatures que, que feien alguna cosa, cada vegada que es referien a vostè, què li deien? Nen, sí. nen, nen. Bueno, és que ningú ha dit que sigui, que, que sigui fàcil treure's aquest, aquesta història, no? Però, bueno, jo crec que, que... Tampoc em molesta, eh? Però sí que és veritat que, bueno, que es tracta de seguir treballant i, i fer feines, feines i feines. I, bueno, amb el mortadelo... Es va lleugerir una mica i la gent ja no em deia nen, em deia mortadelo, molta gent pel carrer, no? Que tampoc no sé què és el millor, però, sí. bueno, La putada és que ningú em diu Edu. És que jo quan... asseguro de l'espectador, si algú em veu pel carrer i vol que li faci cas de veritat, si em diuen Edu, em giro sempre. I content. I content, igual, aquella, sóc jo, sí. Quan em, em diuen nen, faig... <coughs> Perquè, bueno, ja, és que ja és... És una cosa que ja, ja, ja te'n vas corrent, no? No sé què et passa. Ara és tremendo, de totes maneres, que vostè enceti un programa i que recalqui que és l'Edu Soto, el rei de la comèdia, que se'n diu el programa, vostè, Edu Soto, Edu Soto, i el programa sigui una pífia que no funcioni. Eh, però no, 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 no va és... deixar, no va deixar de funcionar per, per aquests motius. No, no, Això són coses... Eh, és que la tele és molt estranya. I tant i, i tu ho deus saber millor que ningú. I aleshores, doncs, bueno, no sé, jo crec que és un problema d'apostar per un programa realment, d'apoyar una, una, una nova idea, vull dir, mm, crec que hi ha mecanismes que no, que no es van engegar. Aleshores, mm, la tele no depèn només de la cara que surt a pantalla, no? Hi ha molta gent que corre darrere que si no funciona és impossible lluitar contra això, no? Efectivament, és un engranatge coral. Eh? La, gent, la gent realment es pensa que, que els que estem a la pantalla som els que fem les coses, no? I, I jo tinc moltíssima amistat, quasi més que amb actors, amb molta gent que treballa darrere. Jo adoro les maquilladores, els, el, els, els productors, els directors, perquè és gent que realment et facilita la feina, no? Com va de guionistes, vostè? Jo... N'ha trobat algun de bo? Avui... O en, general. en general, en general. Sí, sí, hi ha, hi ha bons guionistes i crec que hi ha molt bones idees. Crec que hi ha molt poca comunicació. Entre guionistes i actors hi ha poca comunicació. En general. I, i bueno, crec que és una cosa que no, que no acaba de, de funcionar bé. A veure, li deia, per aquest nou programa que està fent, programa que ja té un any de vida, amb el Santi Millán, aquest home de sobte del Santi Millán, Boqueria 357, que ara se'n diu Boqueria Aftersun, Sun, truquen en el sota i diu... home, començo una nova temporada del Boqueria, no va anar massa bé la temporada anterior, però a veure si entre tu i jo el tirem endavant. I resulta que l'Edu Soto doncs fa això, a veure vosaltres mateixos. Endavant, Boqueria, Edu Soto. Qui és aquí? Qui Molt bé. Qui és aquí ara? Molt bé, Edu, què estàs fent? Mira, només t'ho puc dir amb una resposta. A veure. El nostre equip. Ena, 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 Catalunya rica i plena. Ena, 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 Catalunya rica i plena. Yeah! La veritat és que, home... Yeah! Em, em dono un lluio aquí i, i, i t'arrenco tot, tot. A veure, jo sé que és una perversió treure-li de context de la seva actuació només aquests tallets, però en general, què, què, què fem aquí, Edu? Què estem fent? Jo això. Això que has vist. I què? Bueno, és un programa que, que és molt complicat. És un, és un programa sempre la localització d'un programa sembla mentida, però, però és molt important. I estem en un pis que, acostumat a estar a Buenafuente, que és un lloc gegant, sí. i, i trobar-te en un pis petit, que el públic el tens aquí, que el Santi està aquí, que la càmera està aquí... I tot té de clavis. Sí, és un programa molt complex, és una bona idea, i, i, i crec que encara estan buscant com fer funcionar correctament el, el, programa dintre d'aquest espai. No? A veure, no es trobi colpit perquè li hagi dit jo a vostè què estem fent aquí a Dos Soto amb un to una mica dramàtic. No, no, no es preocupi. No, jo sempre faig el que puc. Sí, jo sempre I, sempre vostè faig vostè finalment és un actor i nosaltres, tant jo com el meu equip, sempre som de la teoria que l'actor o el cantant, què pot fer un cantant, el màxim que pot fer, doncs intentar cantar i el màxim que pot fer és desafinar de tant en tant. No passa res, no és cap maldat, no és cap canallada, quan estem acostumats a veure a la tele canallades i maldats i perversions notables. En el seu cas no és així. Ara, francament, coneixent en el Santi Millán que ha, sigut, ha estat assegut aquí on ha estat vostè i coneixent-lo en a vostè, aquestes dues personalitats juntes que acabin fent això, dius, aquí falla alguna cosa, perquè això gràcia en té poca. Sí, sí. S'ho haurien de fer mirar, no? Bueno, és que la, eh, eh, això demostra que fer, fer gràcia no és, no és fàcil. Eh, la gent... Es pensa que tu surts en un puesto i ja la, la gent riu, no? Hi havia una època que sí. No. Sí. No, perquè... El Santi Millán parli amb ell i li dirà... Hi havia una època que anàvem amb un sofà. A Bucaria, no. A Boqueria no. Anàvem amb un sofà per sí. Catalunya amb el Corbacho. No, però saps què passa? Que, que se'n deia el programa Apel... Però el Corbacho... I anàvem pels pobles i només sortia al teatre, la gent ja reia però el, el Corbacho i el Millán portaven molt, molt temps junts, compenetradíssims, i només necessitaven allò. I a Bucaria, doncs, és un equip nou, jo no conec a la directora, arribes amb un puesto, porto cinc mesos sense treballar, et falta engranatge... Uh, amb el Santi tampoc he coincidit tant. De fet, mai havia actuat amb el Santi junt un parell de cops en uh, tota l'època de Buenafuente. Llavors, pues, realment ens estem coneixent. I, i, i l'últim programa per mi és millor que l'anterior, en quant a compenetració, en quant a conèixer, conèixer l'espai. Vull dir, eh, en una obra de teatre, l'última obra de teatre sempre és millor que la primera, sempre i la segona és millor que la primera Bé, això és i pitjor que la tercera. Eh? Sempre hi ha unes escales que baixen a la tele, eh? que sempre vas baixant. A vegades és millor el que feies el dia anterior que el que fas avui. De totes maneres, en jo... el seu cas, jo li haig de dir que aquestes dues personalitats, que són vostè i el Santi Millán, francament, l'audiència, esperem, vostès són capaços, i ho dic sincerament, eh? si no també li fotria canya, com li vaig fotre amb tots els respectes, en el convidat de la setmana passada, l'Albert Castellón. Però és un altre registre. Però, bueno, Crec que vostès estan, te... estan amb l'obligació i poden fer-ho algo bastant millor. El que té TV3 és que és una tele que no, no es precipita i no té pressa. No? Llavors, eh, per sort, tenim temps, i, i en això estem, no? d'arreglar errors, que hi ha mil... però des d'errors tècnics. És que fa dos programes la llum es va anar a, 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 un minut abans de començar. I tu estàs allà vestit... Jo, era el dia de, del Hulk. I dic, hòstia, jo m'he pintat de verd i ara no hi haurà programa, perquè no hi ha llum. O no se'n veurà. O no Quina putada, tu. Va trigar una setmana anar-se en el verd de les ungles. Sap a qui ha de cuidar de la boqueria? A qui l'he de cuidar? A qui ha de cuidar, vostè? Ah, no, no I el Santi? A la Susi Vergés. A la Susi Vergés. Eh? La reportera intrèpida. Aquesta fa unes intervencions bastant pintoresques i bastant after sun. Aquesta sí que és after sun. Escolti, vostè sap que aquesta taula és oberta, aquí passa la gent, que pot, perquè la setmana passada teníem el Jordi Gavaldà esperant, se'ns va menjar el temps, el temps, i sobretot la meva cadència. Avui el tenim aquí. El Jordi Gavaldà ve a parlar del problema, un dels problemes que el preocupen amb ell. Crec que és el tema del ciclisme. Uh, bé, tenim el Tour de França aquests dies, doncs és bo, i em diu, passeu aquest tall, endavant, passem-lo, i després ell aquí en parlarà, endavant. Espeluznante la caída de un ciclista luxemburgués en la Vuelta Suïssa. En un descenso y al tomar una curva perdió el control y se fue a la cuneta. A pesar de este aparatoso accidente, pudo volver a la carrera y al cruzar la meta besó una medalla que llevaba colgada al cuello, se supone que lo hacía porque había salvado la vida. Us deia el Jordi Gavaldà, que ve de Gavà. Jordi Gavaldà, bueno. Edo Soto, Edo bueno. Soto, Jordi Gavaldà. Gràcies per tornar, vas estar la setmana passada, al el, el Castellón vam tenir una sessió tensa però interessantíssima, amb molt fair play per part d'ell, no vam poder parlar, tu i jo. Ara tornes a ser aquí. Què volies dir d'aquest vídeo? Bueno, pues era venia a fer una crítica primera a Telecinco per veure que, bueno, el fet de contractar la informació ciclista, perquè aquí l'únic fet que volen destacar és el fet d'impacte d'una caiguda d'un ciclista, que simplement era aquesta notícia, no hi havia res més. Quan això estava fora del context de deports, i això ja estava dins de la secció d'esports, i hauríem de dir almenys doncs, qui va guanyar l'etapa... Quina carrera era. Quina carrera era. Justament hi havia un espanyol que liderava la classificació general, tampoc no ho van dir, simplement els agradava que era una notícia d'impacte. I només mostren això. Llavors jo crec que això és una falta de criteri de cara a la informació en general esportiva, ciclista, i també crec que s'està estenent a la resta de canals televisius, sobretot a TV3 també, crec que per ser una televisió pública TV3 amb el tema de ciclisme també està bastant malament. Ara amb el Tour de França doncs pues, sí, ho traten molt, perquè va a l'Arcadi Llibès com a ambient especial. I a l'Arcadi, sí, senyor. I ho cada dia i tal. Però fora del Tour de fansa, o sigui, mai diuen res i l'únic que diuen és si hi ha algú de dopatge, malauradament, o caigudes, o temes... O un accident espectacular, com aquell que vam posar fa dues setmanes de Mèxic, que fins i tot hi va haver un, un, un automòbil que va embestir a uns quants ciclistes i sortien, eh, com si fossin... Eh, unes fonts, sortien els ciclistes i ens els dibuixaven, inclús. Eh? Uh -huh. Feien el perfil. És tremendo, és l'informatiu pues, impacte. No només volia fer una crida als canals televisius perquè bueno, intentin tractar el ciclisme una, una mica millor. Ara el que, que s'està seguint amb molta passió són aquests eh, esports que sembla que porten audiència, que diuen que porten audiència, com és el cas de l'automobilisme. No? Bueno. Encara que tot depèn de la situació del protagonista, en aquest cas de l'Alonso, no?, Ara millor que callin una mica. Ara millor que callin, no? Sí. Això és el que li va dir el Pepito l'altre dia. Coneixes el Pepito? És el nostre crític de televisió de capçalera. És el que ens il·lumina, és el canari flauta ah. aquest que tenim. I que realment és el que porta aquest programa, és el que ho porta tot. L'altre dia va estar a casa del Lobato. Cal. Va anar a veure el Lobato, diu, Lobato, què fas? Pepito, a casa del Lobato. Endavant. Lo only goat a Se ha al calvo de la Fórmula ¡Es allá! No, aquí esta es la de Alonso, la de Lovato es de aquella otra. ¡Estamos locos! Lovato, Lovato. Ay papito, estaba recordando mis mejores momentos con Fernando. Pasa, pasa, que te voy a enseñar mi colección. Mira, Papitu, esta es una gota de sudor de Fernando de cuando ganó en Malasia. Ahí tengo las lágrimas que derramó cuando perdió el Mundial. Y aquí la momia del mecánico que le fastidió aquella carrera. ¡Estás malal! Y es ¡La Fórmula U la comprado la sexta! Papito, He tomado una decisión. Ahora mismo me voy a la sexta a ver si me cogen. Sí, estava refredat, el papítol L'has vist que portava la, eh, la bossa de gel a dalt del cap? Estava refredat. Posa't perruca d'això. És, és curiós, eh, vosaltres, els actors, no sé si sou conscients que hi ha una classe de periodisme eh, que tendeix també eh, a ser artista, que és el cas del Lobato. Ha arribat aquest xicot, sí. que era un simple informador, mm -hmm. ha arribat ara amb unes cotes d'audiència tan superiors com les del propi Alonso. El Lobato, només sortia el Lobato. Bueno, ja cada dia la tele està més... Eh més magnificada i cada cop la gent fa coses més estranyes per, per, per tenir audiència, no? Vull dir... Però és el que comentava ell, jo crec que Telecinco és una de les cadenes més dures en l'informatiu. Jo és que directament ja. al·lucino. Perquè és que només són assassinats, tal, inclús el to, no?, de, del sí. Piqueres. Mira lo que ha passat esta noche, dius, hòstia, xungo, segur. És que falta informació, ja no donen informació. O si sigui, la informació que donen, dius, ah, jo necessito estar informat d'aquestes coses que m'estan dient? Potser hi ha altres coses més interessants que sí m'informarien, no la que estan dient avui. Ho venim dient aquí des de fa anys eh? i esperem dir-ho durant molts anys. Si vosaltres des de casa ens continueu apoyant, com esteu fent, també gràcies a la xarxa de televisions locals que ens passa puntualment per tot Catalunya. Avui ens podeu veure d'aquí uns moments, d'aquí unes hores, a Reus, a Tarragona, a Valls, a Lleida, a Figueres, a Girona, a la Seu d'Urgell, també... En fi, Gràcies a tots. Si vosaltres voleu unir de públic, encara queden dues bones setmanes eh, de crítica de tele, després farem un parèntesi. Per venir de públic i comentaris, telèfon 93 310 74 60. També per comentar el que vulgueu, telemonegal arroba barcelonatv.cat. Avui hem tingut aquí l'Edo Soto una persona que d'alguna manera ens ha demostrat que el del nen, aquesta espècie de mala digestió que després va tenir, sembla que la té superada, eh? afortunadament. Eh? Perquè en parla... Eh? No en par... no en par... Quan... Ell no n'ha en parlat enfadat del nen. Probablement si l'entrevista aquesta l'haguessin fet fa un any i mig enrere, vostè hagués estat enfadat. Avui no. Avui se mira amb una certa placidesa. Mira, me val. Sí. Arregli la boqueria amb el Santi Millán, eh? Ho farem. Afi afinin, eh? Que amb actors de la seva popularitat i de la seva valia no tenen perdó de Déu que no afinin amb la boqueria. Ho farem. Eh? Gràcies, en Gavaldà, per ser aquí. L'apunt de l'informatiu impacte, el de menys era el ciclisme. Eh? Podia haver sigut també camp a través o podia haver sigut carrera de velocitat. No? És igual, la qüestió és... No sabíem ni on era. Ni on era, ni, ni per què competien, és ni igual. quina cursa era. Però això està bé perquè li poses tu el nom. Sí. Tu dius, pues era França. Exacte. No? Total, sí. si no t'ho han dit. Sí, et pots fer la il·lusió que era és França. Ho fan per nàtros, perquè exercitem la imaginació. Això és el que deia la Mercedita, estem enrere, todo por la audiencia, eh? todo por vosotros. Bé, amics meus, el proper dimarts, una nova expromuda de la llimona. Gràcies a tots per ser aquí, a l'altra banda, a rrerera del mirall, fidels amb aquest programa. Gràcies a Déu. Sense dos, no hi ha entrevista. Gran Via 2 t'oferta aquest espai.